però el seu nom emana en parlamentari amb l'alcaldi de la Fortalesa. I amb quina pretensió vine? Vinc a presentar-li les cartes que es mereix i a desitjar-li en nom del meu senyor la millor salut possible i lliurar-li en nom de la cristiandat aquest manuscrit, el qual haurà de llegir i donar contestació immediata. Entregueu-me, jo li faré arribar. Ho sent, sentinela, però he decidit el meu senyor que aquest manuscrit siga entregat en pròpia mà per a aquest humil servidor i que la contestació a les propostes del meu sobirà siga ràpida i el manuscrit. Per allà que sou obstinats vosaltres els cristians, encara no fa tres dies i sigueu tots malparats d'aquest mateix lloc i avui ja veniu amb el vostre orgull per davant. Som obstinats per defendre la nostra fe i el nostre dret. I de què vos servís tanta capoderia i orgull? Si tenim orgull i hem guanyat el camp de batalla, expulsant de tants indignats com nosaltres de les terres de Metallor. Doncs no heu demostrat tanta audàcia davant de nosaltres. Pot ser la força que se'n va per la boca, per entrar-la dient tanta vanitat. Si no mirarà Déu, ara mateix apujava el vostre vessant amb la meva espasa. Aquest és cap. És un enviat del rei cristià, senyor. Demana audiència. Què et porto de nou a Castelló, cristià? Vos porto un manuscrit del molt alt senyor el rei d'Aragó i vos prega que el llegiu i contesteu de seguida. Quin és el seu missatge? No ho sé, senyor. Jo tan sols soc el seu dossimany i traductor. No tinc per més revelar el secret del contingut de l'Opera Imperial. Em pareix ben volgut marit, que ja sé què posa que sigui el problema. Senyor, crec que de bé... No digues més! No acceptaré tal document. Que vingui el teu senyor i a ell parlamentaré. Vull que tot el meu poble escolti el meu missatge, el seu missatge i la meva resposta. Potser el Jaume primer no hi ha d'acord. Deu estar recalcut per la derrota anterior. Thank you.
el meu rei, encara que n'afrat per l'exterior de la refega, sap que no corre l'impediment per trobar justícia davant de Jesucrist i la grandesa d'Aragó. He suposat que no teniu la raó, així ho creixo mateix que he vingut a parlar amb vos. I bé, ja que veniu en tant d'ànim, digueu què és el que voleu i de seguida sereu contestats. El que voleu fer és que donem una rendició justa i honrosa per al vostre poble. Perquè juntos i mai sosté la mà en un tractat amb el qual vos vendreu la fortalesa del castell sense oposar resistència. A canvi jo dono, per a tot el que vulgui quedar-se, el dret de conservar la seva casa i el seu estat. Això considereu una rendició justa i honrosa? Si vull quedar-se, tindrà que vindrà cap al sud. Per quant de temps, senyora? Un termini de 2 dies, li ho promet. I el seu marit el respectarà? El respectarà. Pot estar-ne segura. Però si per contra decidiu quedar-vos, vos assegura que serà respectada la vostra religió, així com les vostres. La vostra senyora ve una actitud molt moderada i un fort molt respectuós. La regina i jo parlem el mateix llenguatge. No hi ha res que pagar. El consell de guerra de la regina i jo tingueu contestat per a parlamentar amb el principal d'estre. Contestar per a parlamentar? Conserveu el vostre orgull. Només fem que ofendrem a mi i al meu poble. Mireu en Jaume i vos també, en Violar. A Castelló tan sols vivim amb ells lliures. Tots som iguals. Ningú a cavall, ningú a peu. Conec el vostre tractat. En tractar, concediu tot el que després, en la missió la que al contrari després la rebaseu. Els arregleu com una malaltia a les pitjors cases. Jo vos puc dir que això a Castelló no correrà. I qui l'assegura contra les vostres espades? Si domineu la fortalesa, com es defensaré? No caldrà defensar-se, perquè no hi haurà cap perill. Pues ja tenc com vos sou el perill. Molt bones paraules endavant, però l'espada no té al darrere. Mereixeu la mort per contestar-li això a una regina. Calleu, escuder! Ningú ha de morir per parlamentar i donar la seva opinió. Senyora, la nostra opinió és clara. Hem escoltat i coneguem a gent expulsada. Gent que ha de treballar i pagar la seva terra per això. Cremeu les nostres... Perdoneu. Cremeu les nostres mesquites. Cremeu els que patien la seva religió. Cremeu les nostres mesquites. Convertiu les mesquites en església. Negant-vos el dret de poder al culte del seu passat. Quins avantatges ens oferim? El que vos oferim? Quins dret us doneu? De quina gent us parleu? El que vos oferim és que és un document real. I la signatura real és un dret per a tots els cristians. El que ja és fit és conspirar. Durant quant de temps? Com la glòria d'Aragó, per sempre. Enric, jo de la glòria d'Aragó. Sou incapaç de portar l'ordre a la vostra gent i voleu portar la meva també? Per Jesucrist, reflexioneu. Vingueu sota la nostra llei en pau sense sang. Està decidit. Lluitarem. Sí. Ja vos vaig vèncer una vegada i en la magnificència d'Alà de segur que ho tornaré a aconseguir. No falles que se senta la meva sang guerrera. Com a poc cristià i aragonès sóc confinat com un lleó. No giré del Castelló abans de morir ja la bandera del castell. L'uneu o del contrari? No t'importa les vostres amenaces. Per Déu i per Jesucrist, reflexioneu. Vingueu sota la nostra llei en pau i sense sang. Res del que em digues farà canviar d'opinió. De contenir l'odi de la meva hora per tal de no saquejar les vostres vivendes. Estic fart de veure gent que comença a amassar per culpa de gent com vos. Per Jesucrist, estimat meu, no permeteu que la Sant Cristiana banyi aquestes precioses terres. No ho faré. Posaré seny a la fortalesa. Destruiré les cares, tallaré els horts i cremaré les collites. Prompte, sols el capdant del castell, sols veureu que ho destrucció. La lluita del foc no l'ajudarà. La necessitat no farà o partir o rendir i morir de fam. No teniu por del vostre setge. Senyora, per Déu, teniu set. I ara vos tinc a violar que vas morir a viure com vos penseu per a mi. Que no vos importa la sort, que no vos importa la sort que caurà sobre el vostre vídeo de veritat. Tenim més ganes temps a pesar. El nostre ajut no cap més alta. El nostre vagar, com has de voler tants animals pasturant? No, no maleït cristià, resistirem. I quan esteu en contacte de fer guàrdia al peu de la muntanya, caurem sobre vosaltres com el falcó sobre el color. La vostra sal farà desbordant el baile i servirà per a fer florir de nou les nostres collites. Que el dimori vos emporti, raça de víboros, que no vos importa la vida de vostres germans, que no teniu fills. És per això, per l'amor al meu poble i a la meva fe, que abans mort que passai té un gos cristià. Senyor, vos demano que feu cas de les meues paraules. Mira, ja que ho invoqueu per la situació.
gràcies vos dono. El que vos demane, en nom meu i del meu marit, és que no fem així una carnisseria sense sentit. La història, les nostres consciències i la sang dels innocents besada sense sentit no ens ho perdonaríem mai. Què de què vol proposar? No hi ha solució a aquesta situació. Estem en guerra i la nostra terra es crida defensant-la. La terra té el volto, però no els nostres cors. On voleu anar a parar? Les paraules i el cor no solucionen res. No us equivoqueu. La guerra és llegir a covard els problemes de la pau. Tal vegada es tracta de covard, senyora? Tots som covards si deixem que la nostra gent es mata i que aquesta terra quede destruïda sense remei. Que no veieu, estimada, que no estem en raó? Que no veieu que no tenen consciència? Tots tenim consciència. Doncs a la vostra consciència invoque i li dic que no consenta desar la sang dels nostres vassalls sense tritar. La solució al nostre problema s'aconseguirà en combat singular i no general. Què voleu dir? Molt senzill. Un dels vostres el que vosaltres duigau contra un dels nostres. El que guanya es quedarà amb el castell i tot el temple de Castelló. Ara bé, si perdeu, teniu dos dies per marxar cap a Xàtiva. I si perdeu nosaltres, tenim dos dies per tornar a lluitar cap al far de Barrabà, el veí. Això està ben pensat. Em pareix just i digui. I per això mateix dono el meu vistiplau. Nosaltres també ho estem fent de molt abans. Campionat, vull dir-vos que hauria de quedar de la vostra actitud que us he creat. Ara veig que no la falta. Totes les glòries siguen per a Déu, per a la seva sacratíssima mare. Que no us parli més, que comença el combat singular. Que comença! Thank you.
trobat traïció, digne d'un que s'anomena soldat. El que ahir t'han agotat la meva paciència, han agotat l'última possibilitat d'un pacte digne. En Jaume, perdó, tingueu misericòrdia. Us comprenc, estimada, però ja no queda solució. El Consell de Guerra declara la mort de traïció com una convocatòria de guerra. Necessita una castigó tot el que es posa per davant. Crearem un sol regne sota una mateixa bandera i un sol Déu. Musulmans, avui Castelló resistirà. El cristià no passarà més al sud. I des d'ací, de nou fer l'islam a tot l'Andalús. Que el soroll de la lluita faça callar l'insolent cristià. A les armes, els meus cavallers, els meus escuders, cristians, per Jesucrist, conqueriu Castelló. A les armes, els meus valents germans, per Alà, Mahoma, l'únic profeta verdader. No en deixeu cap viu a la Guerra Santa per defendre el nostre Castelló.
Thank you.